Fa molt i molt de temps vivia un drac ferotge amb l'alè de foc que tenia morta de por a tota la població. La gent del poble li donava ovelles per apaivagar la seva fam. Malauradament, aviat es van quedar sense. Va ser aleshores quan el rei convocà una reunió per trobar una solució. Decidiren que cada dia farien un sorteig per donar-li de menjar al drac una persona del poble. Però la sort va voler que la primera persona fos la filla del rei. El rei va demanar al poble que li perdonessin la vida, però no va tenir èxit. Quan el drac estava a punt de menjar-se a la princesa, va aparèixer un cavaller. El seu nom era Jordi i venia a salvar la princesa i a tota la població. Va lluitar de la manera més heroica i valenta contra el drac i finalment va aconseguir clavar-li la seva llança. De la sang del drac va néixer un roser. I catacric, catacrac, aquesta llegenda s'ha acabat.